Sobre les 6 de la tarda de dissabte, els bastoners van arrencar amb la seva cercavila al carrer Sant Rafael, a l'alçada de plaça Clarà. Fent xivarri van aconseguir treure encuriosits que, veient l'espectacle, es van anar quedant i seguint-los. Aproximadament cada unes 30 passes feien un nou ball i aconseguien més adeptes. Com si el flautista de Melina es tractessin, amb la música i els balls de bastons van conduir un grup de persones que cada cop es feia més gran fins a plaça Major. Hem començat a les 6 fent la cercavila dels bastoners, que és una referència a la processó que es feia inicialment als segles XIV, XV, XVI i en endavant, que acompanyava doncs, un seguit d'imatges religioses en processó com es fa en molts llocs del país, no? Llavors, com que aquesta tradició s'ha deixat de fer, nosaltres l'hem adaptat a la nostra manera amb la cercavila dels bastoners. Els bastoners ens han acompanyat fins aquí a la plaça Major, on hem pogut fer el ball del Xaivé, i aquest any ens ha respectat el temps, cosa que és poc habitual. El ball ara mateix està format per 4 peces, que són 3 contemporànies i una inspirada en la música original. Quan nosaltres vam començar a fer el ball el 2007, només hi havia l'última peça, la d'arrel tradicional, perquè era la que havia quedat documentada i vam decidir recuperar-la. Un cop allà i acompanyat ja d'una 50ena de persones, van canviar-se per seguir amb una altra tradició, la del Xaivé. Primer els més joves de l'escola de dansa i després els més veterans. La tradició ve d'aquí, llavors els pastors anaven acompanyant la processó fins, diria molt que al Carme, tot i que això no ho puc assegurar del tot, i allà, un cop acabaven, doncs repartien fruits secs o alguna cosa que havien pogut comprar amb diners que guanyaven fent tot un seguit de jocs amb els pals i proves que es feien entre ells, doncs aviam qui tirava el pal més ràpid i juguesques d'aquestes, que llavors la gent, doncs, com que quedava molt contenta de l'habilitat dels pastors, els hi donava aquests fruits secs o aquests diners a canvi. Enguany el temps va respectar, fet poc habitual per Setmana Santa, i això va ajudar a que l'espectacle fos presenciat per més gent.